Presidenta del Parlament de Catalunya, excel·lentíssima alcaldessa, autoritats, senyores i senyors, permeteu-me en primer lloc felicitar els premiats i les premiades per la Diputació de Barcelona poder participar de nou a la Nit de les Lletres Catalanes. És també una oportunitat per adreçar-vos diferents missatges en una nit tan excepcional. I excepcional en les diferents excepcions en què podem entendre el terme d'excepcionalitat. Excepcional perquè no comptem amb en Jordi Cuixart, tal com ho vam poder fer l'any passat a l'Hospitalet de Llobregat i tal i com hauria de ser normal. Excepcional perquè no podem comptar amb els nostres companys empresonats. I per això també des de la Diputació una salutació a tots ells. Excepcional perquè ens trobem davant una situació política que no és la que mereix el poble català. Excepcional, en definitiva, perquè ens han manllevat les institucions i ho han fet d'una manera gens democràtica aquells que, sota la pell de xai, diuen que són un estat democràtic i de dret. Per això, des de la Diputació, institució que sempre ha estat al costat d'Òmnium Cultural, aquest any hi volia ser encara més, per reivindicar la tasca que ha realitzat Òmnium al llarg de tots aquests anys, la tasca professional de defensa, divulgació de la llengua, la cultura i el país. Ho ha fet amb professionalitat, ho ha fet d'una manera excepcional amb governs en contra, i ho continuarà fent perquè avui, celebrant aquest acte que no és, com dèiem, dins la normalitat, aquest acte excepcional, nosaltres avui mostrem que seguim dempeus. Per això, la Diputació de Barcelona continuarà donant suport a Òmnium Cultural encara que hi hagi aquells que vulguin que deixem de donar subvencions, que hi hagi aquells que vulguin que deixem de col·laborar amb la llengua, la literatura i la cultura catalanes, encara que hi hagi aquells que reivindiquin, que tergiversin i que, per tant, manipulin i adoctrinin. Nosaltres, com a institució que estimem el país, seguirem col·laborant amb les entitats que defensen el país de manera pacífica, de manera generosa, de manera coherent i de manera culta, perquè l'objectiu, efectivament, és poder-nos elevar, com molt bé ha dit la Txell. Txell, avui les teves paraules ens han omplert. Les institucions avui, de nou, ens limitem a posar-nos al costat de tota aquesta societat civil mobilitzada que ha donat gran exemple a tothom. Res més, reivindiquem, doncs, la democràcia, reivindiquem el pacifisme, reivindiquem els nostres drets i llibertats i reivindiquem, en definitiva, la llibertat pels presos i la llibertat pel nostre país. Moltes gràcies.